Venguem d'aprovar la primera modificació de crèdit del pressupost del Conselh Generau d'Aran d'aquest any 2021. Aquesta modificació, que ha estat de 2.900.000 euros aproximadament, en destaquen diversos punts importants. El primer és la línia d'ajuts que el Conselh Generau d'Aran destina al sector empresarial aranès en dar-li suport a aquelles empreses i autònoms que han estat afectats per restriccions Covid i que han hagut de barrar la seva activitat empresarial, i les ajudes dotades amb 210.000 euros que havien destinat a finançar el 50% del rebut de l'orderes de l'any 2020. La raó per la qual el Conselh Generau d'Aran ha trigat aquesta forma de procedir amb aquestes ajudes és perquè aquesta taxa, una taxa pròpia que gestiona el propi Conselh Generau d'Aran, ha estat la manera més ràpida i àgil que aquestes ajudes se puguen dar. I les ajudes que, com ben sabeu, s'eixen a d'aquelles que l'Estat ja hi en tràmit de presentar i que ja ha començat a presentar enguany i l'any que ve, les ajudes que també ha autrejat i autreja la Generalitat de Catalunya, i aquelles ajudes que qualque municipis aranesi també han començat a dar. A d'aquest suport que el Conselh Generau d'Aran comença ara amb el sector empresarial, com ben sabeu, i que avui hi ha totes aquelles ajudes d'emergència social que venguem dant pendent tot aquest any de pandèmia, i les ajudes, com ja us explicarem, s'han triplicat pendent aquest darrer any i mig, i que han passat des de 19.000 euros de 2019 en què l'eu és 90.000 d'aquest passat 2020. Com ben sabeu, també s'ha multiplicat per l'eu 100 el suport que ha dar al Banc d'Aliments, que en aquests moments serveix a tour de 500 persones a Val d'Aran. Aquesta modificació de crèdit també ha contemplat d'altres partides força importants. Entre elles en cal destacar, per exemple, tots aquells estudis i projectes que treballem a presentar en aquells fons europeus de reconstrucció que han de veure la llum en breu i que ens permetran que, per exemple, l'ampliació de l'hospital o un servici d'atenció domiciliària integral que pugui dar servici a la gent gran i a la gent amb discapacitat que vol morar en casa seva, projectes com la biomassa, l'economia circular, la bioeconomia, que també són força importants en aquests moments i que també daran llocs de treball. Un projecte que ja ha començat a caminar i que, com ben sabeu, en aquestes setmanes, com ja us hem informat, és l'Hospital de Viella condarà amb una caldera de biomassa que ara també que el cost energètic sigui menor. Per això que l'energia és un projecte força important, un district heating en col·laboració amb l'Ajuntament de Viella, que permetrà reduir els combustibles fòssils en diversos equipaments públics, com en aquest cas el Palau de Geu, el Palau d'Esports, l'Escola Garuna o l'Institut d'Aran, que pensi placen també, poden plaçar a Val d'Aran en avantguàrdia del que veig amb la transició energètica, un model de gestió de l'energia que sigui sostenible i que permetrà també, que ja permet en aquests moments, que el Conselh Generau d'Aran forma part d'un consorci europeu de més de 19 representants de diversos països. D'altres partides també que s'han destinat en aquesta modificació de crèdit i aquella galeria de tir tan demanada per diversos sectors de la Val d'Aran, i una partida destinada també a la rehabilitació del patrimoni, el Castell de l'Es o l'església de Sant Joan d'Arties, partides destinades també a diversos equipaments del Conselh Generau d'Aran, com són l'Auberge de Salardú, que també ha de ser una inversió important, o com són els refugis de muntanya de la Val d'Aran, en els que pendent força anys no hi ha hagut inversió. Podem parlar també d'una partida destinada a dar suport a l'Associació de Discapacitats d'Aran, en tant que puguen oferir també un servici en aquest centre especial de treball que en aquests moments no compta amb un tècnic especialista en aquest acompanyament psicosocial als seus treballadors. També cal destacar en aquesta modificació de crèdit una partida destinada a la contractació d'aquest personal temporal que s'ha pendent exhaustiu. En definitiva, hi ha modificació de crèdit que ens permetrà, com ben diria, fer front a aquells fons europeus, a projectes cabdals en tot territori, que se prevé que hi hagi un retorn de més de 10 milions d'euros a Val d'Aran, perquè permetran que les nostres empreses puguen haver treball i que, com ben digui, que la Val d'Aran se pugui plaçar
a cap de l'avantguàrdia del segle XXI. Quauquarren que consideram que hi ha obligació d'aquest govern que hi definir les estratègies i planificar quin model de país i de territori volem en la Val d'Aran dels propers 20 anys.